La Teresa i la Laia són dos dels quatre membres de Le Petit Écurier, una formació musical integrada per quatre músics de Caldes, Granollers, Badalona i Sallent. Fa més de dos anys que toquen junts amb instruments propis del segle XVIII per poder interpretar millor les composicions d'aquella època. Aquest diumenge serà precisament aquí, a la Font d'Europa, on oferiran un concert amb música del 1700. És música que en realitat en el seu moment s'escoltava en aquest tipus d'espais, no? És a dir, grans sales, una mica doncs, per la gent, l'alta societat, que d'alguna manera el que feia era freqüentar espais així més intel·lectuals on poder escoltar i passar vetllades musicals. I a part també ens proporciona l'oportunitat de crear un ambient una mica diferent, no? No és el clima fred de concert amb el públic tot alineat, amb els músics a davant dalt d'un escenari. És un espai més proper, mentre la gent està prenent un te i unes petites pastes, i això ja crea una proximitat, no?, amb els intèrprets. L'actuació serà diumenge a les 7 del vespre i forma part dels actes que l'Ajuntament ha organitzat per commemorar el tricentenari de 1714. Per això la música serà d'aquella època, amb explicacions d'un expert en la matèria. El també músic Josep Cabré comentarà alguns aspectes d'aquell moment històric, mentre el grup interpreti peces de Graf, Dietersdorf i Reiche. Fins i tot els instruments són rèpliques del segle XVIII. I ajuden molt a interpretar aquest tipus de música, que amb un instrument modern costa més arribar a l'essència i a fer-lo sonar tal com sonava en aquella època. Durant el concert s'oferirà al públic una tisana acompanyada de pasta dolça, inspirada també en l'època barroca.